que avui fem risotto de bolets i espàrrecs. Talla els bolets a trossos petits, en aquest cas són gírgoles, però pots posar els bolets que més t'agradin. Els espàrrecs li talles la punta i la ceba la talles petita. En una olla poses un raig d'oli d'oliva i salteges els espàrrecs. Els hi poses sal i quan ja estiguin treus les puntes per una banda i la resta de l'espàrrec per una altra, que tallaràs a trossets petits. Tornes a posar oli a l'olla i sofregeixes la ceba. Quan ja estigui transparent i comenci a daurar, hi afegeixes els bolets. Hi poses sal al gust i els espàrrecs que tenies reservats tallats a trossets. Salteges una estona i afegeixes l'arròs, que serà del tipus arborio o canaroli, que tenen alt contingut en midó. Aquestes dues varietats són arrossos especials per fer risottos. Li dones unes voltes fins a nacarar l'arròs i poses el vi blanc, que ens ajudarà a desglaçar. El tens una estona fins que evapori l'alcohol i afegeixes el caldo de verdures. Aprofito aquesta estona que s'ha de remenar per donar les gràcies a la meva amiga Sete, que m'ha passat la recepta i que espero que us agradi. Quan comenci a bullir, poses la tapa, pares el foc i introdueixes l'olla dins la CCM, on ho tindràs durant 15 minuts. Sí, sense energia elèctrica i, a més, no hauràs de remenar. Passat aquest temps, treus l'olla de la CCM i remenes l'arròs. Com pots veure, ja s'ha begut tot el caldo. Ara afegeixes la mantega i remenes fins que es fongui. L'arròs és prou calent, però si t'ajudes encenent el foc, aniràs més ràpid. Per acabar, hi afegeixes el formatge parmesà i remenes fins a aconseguir la consistència suau i untuosa característica del risotto. En poc més d'un minut tindràs una textura cremosa. Tastes el punt de sal i, si és necessari, li afegeixes. Ho tapes i ho deixes reposar durant 5 minuts. Si segueixes els temps indicats, tindràs un arròs al punt just, amb una salsa cremosa que l'envolta, llest per servir. Hi poses les puntes d'espàrrecs que tenies reservades i espolvoreges amb una mica de parmesà. Aquí tens un risotto fàcil, cuinat a baixa temperatura. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.